Com les aigües de l'Ebre, la polèmica hídrica es desborda. El tripartit català s'enfronta al govern central i reclama un transvasament del riu Segre per pal·liar la sequera que patís Barcelona. La ministra Narbona continua defendent la dessalació com la millor alternativa per aconseguir aigua potable. Mentrestant, a la ciutat comtal, avui comencen a aplicar-se multes de fins a 3.000 euros a qui malbarata l'aigua. 50 euros per regar un jardí xicotet amb aigua potable, entre 200 i 750 per omplir una piscina, i així fins a arribar a multes de 3.000 euros per als veïns que malbaraten l'aigua en tota l'àrea metropolitana de Barcelona. La sequera ofega Catalunya, i en especial la capital. Els embassaments que abastissen la població estan al 20%, per davall del 15%, les restriccions estan assegurades. Situació d'emergència que ha fet que el govern català modifique la seva política hídrica i reclame, ara sí, un transvasament temporal de l'aigua del Segre, riu afluent de l'Ebre. El govern socialista d'Aragó l'il nega. El Estatuto de Autonomía renovado de Aragón nos exige que luchemos contra los trasvases a las autoridades aragonesas y esa es mi posición. També manté el no al transvasament el govern central. Ho va dir la vicepresidenta María Teresa Fernández de la Vega i avui la ministra Narbona s'ha escudat en ella per evitar fer declaracions, però ha tornat a defendre la desalació. El gran desafío de la obtención de agua potable a partir del agua marina mediante la tecnología de la desalinización nos remite una vez más al mar como fuente de recursos imprescindibles para la vida. A pesar d'això, el govern valencià creu que el transvasament a Barcelona s'aprovarà. Jo estic convençut que no tardaran gens en, per urgència, fer el transvasament de l'Ebre per Barcelona. I diria que ho aplaudisc, perquè crec que és una necessitat. Però deuen de medir-nos en la mateixa vara. Nosaltres tenim tantes necessitats com Catalunya. Este és el traçat del transvasament que reclama Catalunya. Els llauradors del Segre han descobert estaques topogràfiques a la vora del riu i sospiten que els tràmits de les obres ja han començat.